Arranquem de nou l'Ebre al dia després de les dues seccions. Anem a altres qüestions de la jornada. Com dèiem, el Campus Terres de l'Ebre organitza el proper 19 de novembre una jornada de reflexió i diàleg al voltant de les troballes arqueològiques de la Catedral de Tortosa. La intenció és posar en comú idees de com integrar en la ciutat el jaciment descobert davant de la Catedral a finals de l'any passat, del 2015. Serà una jornada oberta a tothom amb ponències, taules rodones i també una visita a les excavacions. Hi prendran part arqueòlegs, historiadors, arquitectes i representants socials i polítics de la ciutat. També es presentaran les propostes dels estudiants d'arquitectura per a aquest espai i es podrà visualitzar una representació en 3D de les excavacions. Els arqueòlegs destaquen la importància històrica d'aquestes troballes on s'hi podria trobar el primer conjunt d'edificis episcopals de Tortosa. És per això que aquestes jornades buscaran de quina forma el jaciment es pot integrar en el relat històric de la ciutat. Sens dubte, unes troballes importantíssims que poden explicar molt de la història de la ciutat de Tortosa. Avui en volem parlar amb Ramon Ferrer. Ell és arqueòleg i ha estat un dels eh, intensos treballadors d'aquest equip d'arqueòlegs que encara continua al davant de la catedral de Tortosa. Senyor Ferrer, gràcies per ser avui a l'Ebre el dia. Bé, és positiu, suposem. No? Des del campus Terres de l'Ebre, que s'organitza aquest proper 19 de novembre, aquesta jornada de reflexió i diàleg no? per obrir, més enllà del món acadèmic, científic, a la ciutadania o als estudiants també, com vèiem, d'arquitectura, que puguin dir la seva al voltant de ara què hem de fer amb aquest, amb aquest espai del davant de la catedral. O sigui, a més, jo trobo que a més per dos motius, no? En primer lloc, eh, com a divulgació, cal tenir en compte que és un acte obert a tots els públics, és gratuït, pot venir tothom i mirar-se-ho i escoltar les propostes i les xerrades que es faran. És en primer lloc. I en segon lloc perquè, eh, com molt bé dius, eh, si ha, arqueològicament la treballa, diguem-ne, és la bomba, per dir-ho d'alguna manera, mm -hmm. però tenint presents eh, tant la significació de les troballes com les dimensions de l'espai com el lloc on està, és imperatiu preguntar-se, ara què? S'ha de trobar una solució, una solució que no pot passar com en altres intervencions arqueològiques que es fan, que a vegades pues, es desmunta o es tapa tot o el que sigui. Aquí s'ha de fer alguna cosa més. Mm -hmm. Clar, i més a, a una ciutat de Tortosa que tenia un projecte de construcció d'una plaça no, que això queda de moment aparcat per a veure com es es pot fer les dues coses, és a dir, que queden a la vista, perquè això també pot ser un atractiu turístic i també a nivell de de recerca i i i és seria compatible amb el projecte que es volia fer aquí. Hem d'aturar-nos un moment a pensar-ho bé, no? De fet, haver un projecte com a tal no n'hi havia. És a dir, hi havia una idea de fer un espai públic, potser una plaça, mm -hmm. però no hi ha un projecte ben definit del que es volia fer allí. O sigui, allí, de fet, primer la idea era, bé, el que s'ha fet, no?, primer fer la, la intervenció arqueològica, a veure què és el que apareixia, i a partir d'aquí eh, plantejar-se com podria ser la, el projecte d'urbanització de la plaça o de l'espai. Mm -hmm. Estem en aquest punt. En aquest punt, molt bé. I aquí és on entra la participació de, de tothom, en principi, no? amb aquestes clar. jornades, aquest 19 de novembre, clar i és, i és important fer-ho. Però, senyor Ferrer, com va anar tot plegat? És a dir, roc en les cases del davant de la catedral, descobrim sí. una façana eh, des d'una altra perspectiva, que no, no la teníem descoberta, almenys la gent de, de Tortosa, descobrim una façana, però en el subsol s'amagava el tresor. Eh, per què aquesta importància i com va anar aquest procés? Ah, aviam, ja és... Suposo que tothom sap més o menys com l'espai de les antigues cases que hi havia davant la façana ja feia molt de temps, que hi havia un interès per enderrocar-les perquè estaven molt malestats, mm. etcètera, etcètera. Tampoc va haver tota una polèmica en la qual, per part meu, no he pensat entrar. Eh, a nivell arqueològic, a nivell històric, eh, estava clar que era un espai de la ciutat antiga, un espai on havien d'haver coses. D'entrada no sabien quin és, però era un espai on havien d'haver coses. Hi existeix tota una tradició historiogràfica en aquesta ciutat que situa el fòrum de la ciutat romana eh, a l'espai on està la catedral o el seu entorn. Mm, bé, hi ha d'entrada, partim de la base, que podia ser un lloc on podien haver eh, elements arqueològics de gran magnitud. No en tenim ni idea de quins podien ser. Sí que és veritat que abans de que em derroquessin les cases, l'any 2013 vam fer unes primeres, res, uns petits sondejos, el número 9, l'antic carrer Cruero, on ja vam trobar el que pensàvem que podien ser restes de la muralla medieval, el qual una mica doncs, venia a confirmar el, la, la qualitat de les troballes arqueològiques que podien aparèixer. No? Ara bé, no és fins després de derrocar les cases, l'any 2015 s'efectua una segona campanya de sondejos, este ja una mica més gran, ja sobre l'espai del solar, s'han fet una sèrie de sondejos i la cosa es va confirmar que, que era gran, perquè no només teníem troballes medievals, sinó que vam trobar també troballes del de que llavors ja vam pensar que possiblement seria una muralla romana. Eh, i altres elements, eh, que després hi pues, ha ja definitivament en guany l'excavació en extensió, pues, hem, uh -huh. hem vist, hem obert el meló i, i hem vist el que hi ha. Home, hi i això ens pot dir molt de la història de la ciutat, no? També del, del, del territori en, en aquella època històrica. Ens sí. pot dir moltes coses, no? Sí, eh, confirma algunes coses, indica algunes altres. Eh, el fet, a veure, val a dir que el solar en si mateix és gran per tant, ja per la simple extensió que ocupa ja era factible que poguessin aparèixer elements arqueològics interessants el que passa és que l'acumulació que ha aparegut és molt significativa és a dir, tenim allí una sèrie d'elements eh, tots ells eh, indicatius eh, o sigui, elements molt significatius que ens marquen el que és una ciutat des del punt de vista clàssic, és a dir, tenim una gran muralla, una gran muralla romana no qualsevol poble té una muralla, les grans ciutats tenen grans muralles com esta. tenim un espai, una plaça pública associada a les restes d'un possible temple, el qual es pot interpretar eh, segurament com el fòrum, Clar, una ciutat romana, no qualsevol poble té un fòrum, ha de ser una ciutat important. Val? I, però és que no només en època romana, perquè més endavant eh, trobem eh, l'absis de la possible basílica ja tarda antiga, hi ha ja un període un pèl més tardà, diguem-ne època visigòtica, el qual segurament podria associar-se a tot un grup episcopal, tot un complex arquitectònic episcopal. Clar, no tots els pobles tenen, són seu d'un bisbat, només les grans ciutats són seus episcopals. No? Clar, són una sèrie d'elements que eh, cal tenir en compte molt bé que és el que hem de fer després en ells, eh? perquè no, no és qualsevol resta. No, no és qualsevol i té un valor eh, arqueològicament i històric, suposo que, que molt, molt, molt incalculable, perquè aquí també Eh, raula important, importància. Si jo, si li sembla, senyor Ferrer, sí. mm, gràcies precisament a un treball magnífic que s'ha fet des de la, des de la universitat, eh, aquesta recreació en 3D, aquí tenim mm, el que podria ser la vista aèria de, del que s'ha descobert, no?, més o menys, eh, Déu-n'hi-do, quin treball, eh? Sí, és un treball que va fer un company nostre, eh, l'Ivan, mm -hmm. que és un... Doncs pues d'aquí felicitats com a Ivan. És, és, és tot un artista, no?, i ha fet aquest treball. Uh -huh. Treball que s'ha exposat a la jornada del dia 19 que celebrem al campus, les Terres de l'Ebre estarà exposat i la gent podrà, ho podrà, veure, eh, ho podrà consultar no? i interactuar. Molt bé. Nosaltres volem en fer en una ve. interactuació ràpida, vale. eh, si li sembla, i la gent amb més detall aquell dia hi, hi podrà aprofundir. Sí, Però aquí, per exemple, eh, vostès han catalogat com a vuit punts d'importància o han destacat vuit punts. Sí. No? El primer, espai públic de datació alt imperial dels segles I i II, després de la nostra era. Sí. Eh, perquè a aquest punt, vostès l'han marcat de tot el que s'ha trobat, és a dir, aquests vuit punts que són significatius. Em preguntes pel per primer punt? Sí, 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 si vol, jo al mateix temps que vostè ens va el explicar, primer... anem navegant. El primer punt és una gran plataforma, uh -huh. és una superfície plana, però que eh, se construeix sobre una gran acumulació de de formigó de l'època, no? Que els romans, els arqueòlegs també el coneixen com a opus caementicium, no? Eh, és com a formigó de l'època. Uh -huh. eh, no sabem la, la profunditat que té, pot tenir diversos metres, o sigui, és una, cosa, una construcció pública, una fonamentació molt potent. La seva extensió, la seva superfície total no la coneixem, perquè només ho tenim delimitat per dos dels seus costats. De moment coneixem aproximadament uns 100, 100 metres quadrats, més o menys, ara mateix, uh -huh. però és molt més gran. Eh, és És una, és, sí, és una podríem dir que és una plaça pública. Com wow. una plaça. Sí. Molt eh? bé. Això s'ha d'associar a les restes que van trobar a eh, l'any 2013 a l'edifici del costat. A l'Hospitalitat a, a de Lourdes vam fer uh -huh. una intervenció arqueològica, va sortir les restes d'un podi, eh, seria la part de baix, la fonamentació, de, en aquells moments dèiem un edifici públic que avui en dia podem dir un temple romà. Clar, estem parlant d'una gran plaça monumental coronada per un temple. Uh -huh. Si, si naveguem amb aquesta recreació, que és ja et dic, magnífica, eh, el, dos, el tram de muralla, de cronologia sí. romana. Aquí ja eh, es veu clarament, eh, amb aquesta sí, recreació, el recorregut que feia la, la muralla. Sí. Mm, això seria la banda del riu? Sí. Molt bé. La part de fora, tot en principi, tocaria el riu. D'acord. Això seria la banda del riu. Aquí ens, eh, ja trobem aquest punt, el 2, eh, d'aquesta recreació virtual a la banda romana. Què té d'important la muralla romana? Ens ho deia, eh? Només les grans ciutats tenien ben conservades aquestes muralles, ben definides, Bé, per protegir-les. D'Artosa era una ciutat romana, presa mm. important, no? Fins fa poc temps era molt desconeguda. Un dels elements definitoris d'una ciutat romana és la seva muralla. Bé, mm. a Tortosa s'havien elaborat moltes propostes de per on anava la muralla, de fet és que fins ara no se sabia pràcticament res de la muralla romana. L'única cosa que fins ara es coneixia era una intervenció arqueològica que es va fer l'any 2000, eh, Baix la Catedral, a l'Aula Magna de la Catedral, on, de manera puntual, un sondeig va assolir restes d'un petit tram del que era la muralla. Clar, aquí no tenim un petit tram, aquí no, no és un sondeig, aquí tenim 40 i escaig metres de muralla romana. Uh -huh. mm, no, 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 clar, no, no. És una troballa monumental i que bé, doncs està a la vista de tothom. Uh -huh. El tercer dels punts eh, ens parla d'una instal·lació industrial per a la elaboració de salagons. Hombre, els salagons, eh... Sí, potser no té les característiques diguem-ne monumentals de la plaça pública de la muralla, però no. també és un, una cosa ben curiosa no? eh, és un centre, un centre és un lloc una, sí, diguem no sé dir-li fàbrica, no? un complex sí. on s'elaborava eh, peix salat segurament també salses, segurament garum no? el famós garum bé, que famós, als, als sí, els romans sí. i bé, aquí tenim, m'ha excavat una part, no està excavat del tot, però una part per lo menos sí eh, bé, hi ha en alguns trossos, algunes parts del complex estan molt ben conservats. Per exemple, aquells dos, eh, eh, hi ha dos eh, dipòsits de forma quadrangular. Sí. No, si els sí. el, bueno, tampoc vull posar-te en en problemes, no? Problemes, no, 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 mira, igual, aquí, aquí els tenim. Eh, estan, sí. estan perfectament conservats, estan de dalt a baix. Aquests, eh, no? Sí, sí, sí. Molt bé i ve una mica la singularitat és que a Catalunya se'n coneixen molt pocs de complexos de salons. de l'Unidor, però està molt ben conservat. Molt ben... Sí, este concretament està sencer, és que està sencer, de a baix. Molt bé, de l'Unidor. Eh, el punt 4, eh, murs d'època tardoantiga. És que clar, això ens dona la idea de com està organitzada una mica aquella part de la ciutat. No? És molt, es veu molt, molt, molt bé l'urbanització, si m'ho permet dir d'aquesta manera. Sí. Com era? Costa una mica d'interpretar, no? Perquè tots bueno, són murs no i murets que són uns sobres. Sí, eh, a partir de la segona meitat del cel 5è, de eh, veiem que el complex de sala 11 és abandonat, és destruït, i a sobre, doncs, eh, sobre per almenys d'una part, eh, se construeix eh, espais d'hàbitat, una casa, una casa on vivia mm -hmm. la gent, no? mm -hmm. Molt bé, i el, el cinquè punt ens parla, ens fa referència, dels retalls d'època tardantiga també, abocadors de deixalles d'època tardantiga que retallen la pavimentació altimperial. Sí, eh, n'hem trobat molts, d'aquests forats, són forats, són retalls en terra. Mm -hmm. I aquí deixallen les deixalles als, als romans. Sí, bueno, ja en època romana ja tardana. Tardana. Eh? Ja, ja no són els romans de, de los Césares, eh? dir, són ja els romans ja de, diguem-ne, uh -huh. per -huh. mos no entenguessin quan la cosa anava de cap a caiguda. Eh? Muy per, per dir-ho d'alguna <laughs> manera. Sí, molt bé. Sí, perquè clar, el que en lloc d'utilitzar o no sigui, sé, clavegram, no? els romans uh -huh. en principi tenen clavegram o altres maneres d'evacuar les deixalles, el que fan és un forat en terra i tirar la basura dins i ja està. Molt bé. Bueno, molt bé, no? Però, no. però, però és, I n'han sortit és molts al solar, eh? I bé, aquests són els espais eh, fins a 8, no? 8 punts vostès han, han deixat. Quin, sí, quin de punts. més important d'aquests eh, destacaríem? Per als arqueòlegs? Home, jo, jo crec que tots són importants, però quin és el que per a vostès els ha sorprès més? És difícil, difícil. destacar-ne un per sobre dels altres. Eh? Que, la muralla, la, la plataforma, l'absis, no es pot dir que no es pot posar un per sobre dels altres. Senyor Ferrer, li puc demanar la seva opinió en què s'ha de fer amb aquest espai? És a dir, vostè com a arqueòleg, què faria amb aquest espai? Suposem, evidentment, que em dirà que s'ha de conservar tot. Està clar. Sí. Clar. Això, això jo crec que la majoria de la població hi estem d'acord. Sí. Però com, ho faríem visitable i podríem eh, fer-ho d'alguna manera per no malmetre aquestes restes arqueològiques? Trobo que com a mínim una part hauria de ser visible eh, de cara al públic. Com a mínim una part. Clar, a veure, eh, és, és molt fàcil dir-ho. Sí, <laughs> és molt quan, fàcil dir-ho. Tothom entén que és una cosa complexa, complicada, difícil, costosa, en tots els sentits, el sentit econòmic, el sentit de mitjans, Mm, però trobo que el, la qualitat de les troballes, per almenys d'algunes, val la pena fer un esforç, un mm -hmm. esforç extra. Mm -hmm. I ja que ha que saber fer l'esforç d'excavar-ho, doncs per almenys que es pugui veure.: Des de que fa que vostè està mm, amb la feina d'arqueòleg, eh, aquest és un dels... Com el categoria dintre de la seva escala curricular? És, és important? Sí. Sí. sí, pot ser el que més. El que més? Hem trobat, a veure, ja fa anys que és que a Tortosa hem trobat coses molt curioses. Algunes podrien considerar-se espectaculars, altres potser no tant, algunes en un interès, diguem-ne, personal potser més gran que altres. Clar, és que aquí no és només el fet que hagués trobat una cosa, és, és l'efecte cumulatiu. És el conjunt, no? Sí, és un munt de coses aquí, i clar, trobades, saps? I, I la ciutat de Tortosa podria amagar més tresors? Claro que sí. Moltíssim, Mésors, és. és un fet com més obris, més trobes. <laughs> això és, no hi ha cap dubte. Doncs eh, serà qüestió de... Bé, bueno, clar, evidentment no es pot obrir tota la ciutat perquè s'ha anat urbanitzant al damunt del subsol, però potser sí que tot s'ha de replantejar de dir, hombre, cada, cada cop que anem a fer alguna cosa, ep, que vinguin primer els arqueòlegs, no? com s'ha fet en aquesta ocasió. Sí, a veure, en principi això la legislació ja ho contempla. Ja la llei de patrimoni que en qualsevol obra que es facen en un casc nucli antic de la ciutat, qualsevol obra que impliqui el tocar el subsol, primer ha d'haver una intervenció arqueològica o com a mínim un seguiment arqueològic. Uh -huh. En principi això està protegit. Senyor Ferrer, per acabar, aquestes jornades del 19 de novembre animem a, a, als estudiants i a la gent que hi participi. Per què és important, entre tots, trobar una reflexió i un diàleg al voltant d'aquesta qüestió? Doncs pues perquè són unes troballes molt significatives, estan en un espai de la ciutat que no és es qualsevol espai de la ciutat, està al centre de la ciutat, diguem-ne, al centre neuràlgic de la ciutat clàssica eh, de Tortosa. Tothom és conscient que és complicat, és complex, perquè encara ve vivint una crisi que no acaba de marxar, eh, però cal fer alguna cosa, cal fer alguna cosa perquè les ciutats que val la pena que tinguin aquest nom, en aquest tipus de restes, les tracten molt bé i les converteixin en part de la seva identitat. Mhm. Uh -huh. Doncs pues, eh, aquí queda aquest missatge. Senyor Ferrer, moltes gràcies per estar avui a l'Ebre al dia i que vagi molt bé i esperem que realment aquestes jornades serveixin per a l'implicació de, de la ciutadania que sí. i que descobreixen realment aquesta importància com vostè ara ens ho estava explicant. Esperem que sí. Molt bé, moltes gràcies. Que vagi molt bé. Nosaltres ara mateix fem una petita pausa, anem al pescat, a la xarxa en aquesta secció i de seguida ens hi posem a parlar de qüestions del camp. Avui parlem amb Josep Estrada del sector de la Garrofa. Fins ara mateix.